A Estoc de Ràdio parlem de la vida. Cooperativisme, energia, aquests són els eixos de la següent conversa. Quim Ortí. Hola, poden recaure les grans companyies com Endesa, Gas Natural o Iberdrola pot semblar una bogeria. Doncs això és el que fa des de l'any 2011 Som Energia, una cooperativa sense ànim de lucre d'energies renovables que vol superar el consum elèctric que es basa en els combustibles fòssils i nuclears. Avui ens acompanya a Estoc de Ràdio el Marc Lescorts, que és del grup local de Barcelona de Som Energia. Benvingut, Marc. Hola, què tal? Som Energia. 2 punts. Què significa això? O sigui, quina és l'explicació d'una manera senzilla? Perquè diu, som energia... Amb una frase, no sé si ho sabré, no sé si ho tinc tan afinat com per resumir-te amb una frase, però un tuit. Jo destacaria empresa cooperativa, sense afany de lucre, que proveeix electricitat. Aquesta seria la manera d'explicar-ho d'una manera concreta, curta i senzilla, no? Sí, jo crec que resumeix més o menys diferents coses. Segurament m'he deixat electricitat d'origen renovable. Perquè Som Energia és una empresa de serveis que proveeix electricitat d'origen renovable, tota, però a més té una cosa que la diferencia de moltes altres i pràcticament de gairebé totes, que és el fet de la seva estructura de propietat és una cooperativa. Alguns dels clients, la majoria de clients en som socis i som els socis. I és una estructura que es diferencia, podries dir, d'una societat anònima o tot això en el fet de que un soci, un vot. No tothom té el mateix interès, no hi ha i la mateixa veu i vot. No hi ha gent que per tenir més capital tingui més pes o menys que d'altres. El compromís de Som Energia és impulsar un canvi del model energètic actual amb un objectiu d'aconseguir un model 100% renovable. De quina manera? Doncs ara exagero molt perquè quedi molt clar. Si tots els ciutadans d'Espanya fossin socis de Som Energia i, per tant, clients i compressin energia renovable, tothom tindria energia renovable. La idea és que a base d'anar aconseguint créixer la base de socis i d'usuaris, la demanda per l'energia renovable va augmentant. Per tant, necessàriament l'oferta ha d'anar acompanyant. I a més, el que va passant és que no són nous contractes, nous gent, és gent que deixa companyies que no són 100% renovables per passar a una companyia 100% renovable. Amb la qual augmenta clarament la demanda de renovables i baixa la de no renovables. Parlant d'augments, hi ha augment de la sensibilització de la ciutadania envers apostar per aquests tipus d'energia? Sí, clarament. Ja no és només Som Energia que ofereix, empreses que ofereixin energia 100% renovable, n'hi ha unes quantes, fins i tot de les grans, n'hi ha algunes que ofereixen la possibilitat de consumir energia 100% renovable. I és una cosa que està creixent. El que succeeix és que de moment encara no estem en el punt on Som Energia o tota la demanda de renovables prou gran com per augmentar significativament les renovables i fer tancar les centrals nuclears, per dir alguna cosa. Perquè el que està passant és que les grans elèctriques ofereixen renovables, però els clients que no els ofereixen renovables cada vegada els ofereixen menys renovables, diguéssim, no? O sigui, el que s'està és desplaçant o separant el consum en dos, no? Els que volen renovables i els que no els importa el que els hi donen. Hi ha un equilibri entre la demanda i l'oferta en aquest cas? És a dir, hi ha en el mercat demanda suficient i hi ha una oferta per respondre a tota la demanda? Sí, clar, en aquest sentit és el que et dic, no? Vull dir, la demanda de renovables és la que és i, per altra banda, com que hi ha un grup de gent que no li importa que l'energia sigui renovable, doncs a aquesta gent li donen tota la resta. En el sistema elèctric espanyol, evidentment, l'electricitat arriba a compensa, vull dir, no tenim apagons, no? Ara, també és veritat, i jo crec que no descobreixo res, que socialment la demanda de renovables és molt gran i sobretot la polèmica que hi ha hagut amb l'últim govern, amb el govern anterior del PP, del decret d'autoconsum i l'anomenat impost al sol. I aquí a Espanya som un país que té molt més sol que Alemanya i tenim moltes menys plaques solars als sostres que Alemanya, per exemple. I això és una cosa que jo crec que la majoria de gent considera... no ho entén.
I, de fet, no té lògica. L'arribada del PSOE al govern pot canviar les coses? Les intencions que ha declarat la nova ministra són aquestes. Veurem. Sí, pot canviar. Jo crec que precisament això, el decret d'autoconsum, sembla ser una de les primeres coses que podrien canviar. A més, és una cosa que no hauria de tenir cost pel govern, amb la qual hauria de ser una de les coses factibles duri el que duri la legislatura. I això hauria de desbloquejar doncs el que us deia, el fet de que si tu tens una casa t'instal·lis panells solars a casa teva per proveir-te la teva energia. Això seria fàcil d'aplicar-ho? És a dir, una finca de 23 pisos podia tenir el subministrament d'energia autosuficient? Bueno, això depèn de com es reguli el decret d'autoconsum. Ara mateix l'autoconsum és és individual. Sí que és veritat que aquí a Catalunya la Generalitat va decretar que les comunitats de veïns podien considerar-se com una sola persona i consumir-se ells la seva pròpia energia, i això el Tribunal Constitucional, al qual va recórrer el govern del PP, va dir que efectivament això podia ser així. Llavors ja s'està produint això, vull dir, de fet hi ha finques de comunitats de veïns que ja ho tenen, o amb Som Energia hem fet un projecte a Lleida amb unes llars d'habitatge social, d'instal·lar-los panells al sostre per proveir tota la comunitat de veïns i baixar-los la factura uns 2 terços. O sigui, bàsicament 2 terços de les seves necessitats s'ho produeixen ells, i 1 terç només és el que han de comprar a la xarxa. Això és factible. I a nivell de cost, vull dir, potser proveir-se el 100% de l'energia tu sol no és encara factible. Econòmicament no ets rentable, bàsicament perquè el sol només llueix de dia. Vull dir, tu necessites encendre la llum de nit, tenir tot això, llavors necessitaries emmagatzemar l'energia. Això encareix el sistema. Llavors, si has de posar emmagatzemament i tot això, potser encara no és el 100% rentable, però el que sí que és totalment rentable és posar-te panells solars, produir la teva energia durant el dia, consumir aquella energia, la que et sobra, donar-la o vendre-la a la xarxa i al vespre comprar la que et fa falta. I això és Ara, a quin preu la vens i a quin preu la compres, això és el que s'ha de regular correctament, i això és el que el govern del PP bàsicament amb el que va jugar per bloquejar el desenvolupament d'aquesta manera de produir energia, que a més té un altre avantatge, no només és que és renovable, és molt més descentralitzada. I nosaltres, com a cooperativa, doncs defensem aquest model de que els ciutadans s'empoderin i siguin més autosuficients, diguem-ho així, es produeixin la seva energia, no sigui una empresa X sotmesa a saber quins fons d'inversió o a saber quins interessos capitalistes la que ho proveeixi, i que després et puja els preus o et talla el llum si hi ha una situació de pobresa energètica sense avisar les autoritats, per exemple. I sense apagones, no? I, evidentment, això és fonamental. Això és fonamental. Produïu i veneu energia a partir de fonts renovables, no? Sí. Quines són aquestes fonts renovables? Doncs mira, la setmana passada vam publicar a la pàgina web exactament el detall de tota l'energia que hem comprat i que hem produït l'any 2017. Llavors, Som Energia, per una banda, té producció pròpia. O sigui, una cosa que diferencia Som Energia d'altres noves comercialitzadores que hi ha és que no només ven, sinó que també produeix. Hi ha una planta de biogàs a Lleida, a Torregrossa, hi ha plantes solars a Andalusia, hi ha molts més projectes de solars, de mini hidràulica que es produeixen, però tota l'energia que produeix Som Energia no arriba per tota la que consumim els usuaris de Som Energia. Llavors el que fa Som Energia és en compra d'altres parcs eòlics, d'altres parcs solars, explotacions. I les tarifes Som Energia com les determina, com les defineix? Les tarifes es defineixen a l'Assemblea General. Com us deia, una de les coses és el cooperativisme, llavors tots els socis tenim un vot a l'Assemblea General, que es fa un cop a l'any, i allà el Consell Rector de Som Energia proposa unes tarifes en funció de l'estimació de preu de cost que hi haurà de cara a l'any que ve, i
es sotmeten a votació a l'Assemblea General. I com et dic, en general són unes tarifes que contemplen un marge mínim perquè el nostre objectiu no és tenir benefici. El nostre objectiu és diferent, és impulsar les renovables i anar cap a un model renovable i impulsar el model d'empoderament ciutadà que s'apropiï de les seves fonts d'energia. És a dir, que són més barates que les tarifes del mercat regulat, no? Depèn. Però El mercat regulat... En general són més baixes. Estamos por ahí. L'hivern passat jo crec que eren una mica més econòmics perquè les tarifes havien pujat i nosaltres les vam congelar. Hi ha altres vegades en què no, però mira, jo me'n recordo quan els meus pares van fer el canvi, vaig fer un càlcul de la diferència de cost entre Som Energia i estaven a Endesa. Em sembla que sortien 5 euros l'any de diferència i no me'n recordo a favor de qui. Parlaves abans de cada soci un vot amb independència del consum que tingui. Sí. De la demanda del consum que tingui. L'Ajuntament... Ara no me'n recordo quin ajuntament és soci de Som Energia, però hi ha ajuntaments que són socis, té el mateix dret que jo. Un vot. Punto. I amb els beneficis que obteniu, què en feu? Com a cooperativa, l'objectiu és no fer-ne, però quan n'hi ha hagut... Quan n'hi ha. Mira, el 2016 n'hi va haver 5.500.000 d'euros. Es va demanar als socis què es volia fer. Es va sotmetre a una votació als socis què es volia fer. Es van donar dues opcions. Una era retornar-ho als socis en funció del... als socis, em sembla que era, o en funció del consum. I l'altra era guardar-ho pel que pogués ser. Va sortir per un 85% dels socis que van votar de guardar aquests beneficis. I això ens va permetre mantenir tarifes l'hivern del 2017, que es va disparar, no sé si us en recordeu, es va disparar el preu de l'electricitat, Som Energia va poder mantenir tarifes gràcies al coixí que havíem guardat de l'any anterior. Parlant de tarifes, hi ha diferents tipus de tarifes, no? Sí, depèn del perfil d'usuari. Vull dir, no és el mateix un usuari domèstic que una empresa que aquesta ràdio, no? Que té un munt d'instal·lacions i de consum. Llavors, depèn de la potència que necessitis i depèn del consum. Un cotxe elèctric. Hi ha una tarifa cotxe elèctric, hi ha una tarifa, per exemple, per comerços, no? Per comerços no seria el cas, no? Però hi ha una tarifa de discriminació horària per la gent que pot consumir a la nit, pels que volen posar el calentador o pels que volen posar les rentadores al vespre o al matí. Hi ha diferents tarifes. El que potser no arribem és a les grans indústries, grans consumidores d'electricitat, que aquestes van directament al mercat majorista. Avui parlant de Som Energia, parlem d'energia i parlem d'aquest model d'empresa que són les cooperatives. Estoc de ràdio, amb Manolo Garrido. Marc Lascors, per què els consumidors, la gent s'hauria d'apuntar a Som Energia? O sigui, com veneu la idea de Som Energia? Un eslògan, per entendre'ns? Perquè és una cooperativa de renovables. Perquè l'empresa és teva. I manes tu igual que mana qualsevol altre soci. No hi ha diferència. No importa... O sigui, tots els socis, per ser socis, han d'aportar 100 euros al capital social, que se'ls hi tornen si mai deixen de ser socis. 100 euros? 100. Perquè no és a fons perdut, vull dir, és el capital social i això se li retorna quan si mai vol deixar de ser soci. I té exactament els mateixos drets qualsevol soci. I a més ara estem millorant molt els drets del soci, la participació, i com us deia amb l'Assemblea General, doncs aquest any s'ha començat a utilitzar un programari que ha desenvolupat l'Ajuntament de Barcelona i que cedeix a entitats per facilitar la participació digital. Llavors, és un programari que permet de tenir debats previs a l'Assemblea General i fins i tot que socis individuals puguin fer propostes que després són debatudes i votades a l'Assemblea General. I aquest any, per exemple, ha estat el cas d'una proposta d'un soci em sembla que era de Valladolid,
que va fer una proposta de que Som Energia havia de comprar més energia a petits productors i locals més a prop dels punts de consum i tot això. Va aconseguir prou suports com per portar-ho a l'Assemblea General i a l'Assemblea General va aconseguir prou suports com perquè això fos votat. Llavors ara el Consell Rector té el mandat d'executar aquesta proposta. És fàcil fer el canvi d'una companyia convencional a Som Energia? És a dir, o és tan complicat com les operadors de telefonia? És trivial. Jo l'he fet diverses vegades perquè quan he anat canviant de pis de lloguer, i això ho heu de saber, vull dir, tu quan estàs de lloguer tens dret a triar la teva companyia comercialitzadora d'electricitat, de la mateixa manera que tu pots triar amb qui fas el telèfon mòbil o l'internet, pots triar la companyia subministradora d'electricitat. Llavors jo els últims anys m'he canviat i m'he anat portant Som Energia amb mi. És tan senzill com entrar a la web, fer la sol·licitud, reps un email, et diuen que en màxim 2 mesos tindràs el canvi fet. 2 mesos? Màxim. I entre uns pocs dies i 2 mesos reps un altre mail dient ja està fet el canvi. I pel mig la pressió de les companyies convencionals també hi són? No gaire, i la veritat, quan m'han trucat i els dius que ets soci de Som Energia, deixen d'insistir. No sé si és que ens troben molt convençuts o saben que tenen poques probabilitats d'èxit o què, però no és com la telefonia, que et comencen a trucar i t'insisteixen i et fan ofertes i contraofertes. En aquest sentit no passa. I com a usuari no notes cap diferència? No. Més enllà d'aquest ajustament del preu, que pot ser-hi o no? Sí, bueno, i notes que... jo, com que he anat canviant tant de pis, no ho havia rebut fins que no em vaig estabilitzar en un pis. Llavors, al cap d'un parell d'anys de ser client de Som Energia i tal, reps amb la factura i ja comences a rebre dades del teu consum i de com estàs usant-lo i de com podries reduir-lo per ajudar-te a estalviar i per ajudar a reduir emissions també. Bueno, Som Energia no en té, però en global, si reduïm tots el consum, doncs es va reduint les emissions. I això és una cosa que jo em vaig quedar al·lucinant. Vull dir, la teva subministradora, comercialitzadora d'electricitat et diu com gastar-ne menys. Això a mi em va agradar. I no notes cap diferència, la veritat. Vull dir, a veure, no t'han de canviar res físic, vull dir, el cable és el mateix, tot és el mateix, l'únic és que la factura, en comptes de portar un logo, en porta un altre i tots els valors associats que hi ha. És a dir, no baixa la intensitat del servei. No, perquè tota la part, o sigui, diguéssim que tal com funciona el sistema a Espanya, tota la part, diguéssim, tècnica, no, del cable i el que hi passa per dins, això està molt regulat i això segueix depenent, per una banda, de Red Elèctrica Espanyola i, per altra banda, aquí a Catalunya, d'Endesa. Llavors, el que fa Som Energia és els dos extrems. Per una banda, fica electricitat a la xarxa i, per altra banda, te la ven a tu. Però el que és el transport, això està... És públic, en aquest cas, no? Són monopolis o monopolis regionals privats, però altament regulats. O sigui, estan cotitzats a l'IBEX i tot això. Abans parlaves de l'assemblea que vau fer a Girona el mes de maig, si no m'equivoco, i parlaves d'un soci de Valladolid, és a dir, que esteu aquí i també a més llocs, no? Sí, proveeix electricitat a tota Espanya. Som 47.000 socis, una cosa així. Com et pots dir, la majoria són catalans, però ni molt menys som tots. Vull dir, hi ha molts socis valencians, balears, castellans, madrilenys, andalusos. Evidentment, la penetració no és la mateixa a totes les comunitats autònomes. Hi ha comunitats autònomes on hi ha iniciatives similars a Som Energia, hi ha cooperatives renovables, locals. També té una certa lògica, una vinculació local, facilita molt les discussions. Vull dir, Som Energia, pel fet de ser 50.000 socis, hi ha de tenir una sèrie de procediments per fer discussions i no és el mateix que una cooperativa amb 200 socis. Llavors al País Basc tens Energia Gara, a Galícia tens Nosa Energia, i en tens d'altres, i Som Energia ha ajudat algunes d'elles a començar l'activitat. És a dir, que sou cosins. Sí, no hi ha cap problema, vull dir, és part de la mateixa filosofia i no tenim afany de lucre, amb la qual cosa no ens mou els mateixos valors que podrien moure una empresa que vol quan més mercat millor, quants més ingressos millor. Nosaltres no és la mateixa filosofia. La configuració urbanística del lloc no condiciona, és a dir, evidentment que no, però hi ha més interès en un àmbit urbà més que en un àmbit rural, no?
per nosaltres no fa cap mena de diferència, això. A l'hora després de fer autoconsum i tot això, evidentment sí que hi ha diferències, no? En àmbit urbà, o sigui, en àmbit rural en general, on la gent visqui en cases, o sigui, en urbanitzacions, la gent té molt de sostre per unitat familiar. En canvi, si tu vius a Barcelona amb un pis de 10 pisos, amb un edifici de 10 pisos, doncs tens el sostre que tens i es divideix entre 10 pisos. Llavors aquí sí que fa una diferència, però a l'hora de consumir no hi ha cap mena de diferència. A l'assemblea que vau fer a Girona, Marc, vau fer previsions, jo no sé si agosarades, t'ho explico. Aquest 2018 preveieu passar de 30 a 50 milions d'euros de facturació i de 60.000 a 80.000 llars i empreses. Sí, en portem 75.000. Carai, Déu-n'hi-do, El ritme de creixement des de gener 2017 fins ara ha estat increïble. Van passar, l'any passat jo crec que van fer vora 15.000 socis, van passar de 30 a 45.000 socis, més o menys, potser eren de 32 a 43, vull dir, però un creixement descomunal. Va venir donat per moltes raons, però l'any passat va ser molt tumultuós. Per una banda, a l'hivern, amb les enormes pujades del preu de l'energia i que Som Energia no ho va fer gràcies al que us he explicat abans, que vam poder tirar del coixí de beneficis de 2016. Llavors això va treure molta gent i després a la tardor aquí a Catalunya, evidentment, amb tot el tema de la independència i tot això, doncs molta gent s'ha mirat cap a empreses catalanes, cap a empreses que no marxin de Catalunya. Som Energia és una cooperativa gironina i com repeteixo, els que decideixen tot això són els socis. Llavors hi ha hagut molta gent que també s'ha empoderat i decidit sortir d'un consum o sigui, ha decidit fer un consum més responsable arrel d'això. I aquesta tendència més o menys potser no és tan forta, però segueix un creixement descomunal i clar, ja anem per 75.000 contractes, vull dir, per mi arribar a 80.000 em sembla fins i tot conservador. Normal. Sou una cooperativa nascuda a Girona, doneu servei a Catalunya i a la resta d'Espanya, però clar, l'energia ve d'on ve. És a dir, que la incidència del mercat, de la situació sociopolítica mundial, el preu del petroli, les centrals nuclears, la configuració política mundial, tot això, d'alguna manera, esteu pendents d'aquests moviments, d'aquests elements? A veure, jo com a membre d'un grup local, jo no treballo per Som Energia, jo només sóc un soci que s'ha decidit implicar una miqueta més i llavors col·labora amb altres socis d'aquí de Barcelona. I vens aquí a la ràdio o I vinc aquí a la ràdio a explicar-ho. I ja està. Jo no cobro ni un duro, vull dir, no em dedueixen res de la factura els de Som Energia, no sé ni si sabran que estem aquí avui. Però, o sigui, jo no. Llavors... Però sí que té incidència, no? Sí, té una certa incidència perquè tal com es configura el preu de l'energia, de l'electricitat aquí a Espanya, el preu del gas, del carbó i del petroli influeixen. Llavors, malgrat que nosaltres treballem amb renovables, que el sol és gratis i el vent també, vull dir, evidentment hi ha uns costos associats a fer tota la instal·lació i el manteniment i tot això, però vull dir que és una cosa que no hauria de dependre dels preus de petroli i tot això. Com que el sistema espanyol, el preu que cobren els productors, per tant, el preu que has de pagar com a comercialitzadora, sí que depèn del carbó i del petroli i del gas, hem d'estar-hi pendents. Llavors, això és el que ens fa fer... Hem d'estar-hi pendents per fer les estimacions de cost per poder fer els preus. Teniu la sensació de que sou el peix petit dins una peixera i que esteu rodejats de taurons que són les grans companyies o no? Jo no tinc la sensació aquesta, jo tinc la sensació que comencem a ser una pedra a la sabata. Jo crec que hi ha 50.000 persones o 45.000, 47.000 que crec que som ara, comença a ser ja molta gent, I, evidentment és un esquitx amb un mar, però són gent molt compromesa, molt activa, no tenim comercials, vull dir, som nosaltres a boca-orella, no? I llavors, i que volen renovables, i molt matxacons amb això. Llavors això a poc, i no estem sols. I com et dic, hi ha altres iniciatives al País Basc, a Castella, a Madrid, a Galícia, a Andalusia, i això fa que a poc comencem a fer nosa.
juntament amb tot el moviment ecologista que està impulsant, renovables, que està tot el moviment de cooperativista que impulsa cooperatives, totes aquestes lluites compartides fan que comencem a fer una certa nosa. Vull dir, i ja s'està veient, vull dir, ara els Iberdrola, els Endeses, ja tenen una tarifa renovable, vull dir, ja venen renovables, si vols. A poc a poc. En comparació amb la resta d'Europa, estem en línia, estem amb el rànquing de... Mira, no sé què dir-te, perquè a vegades sento que Som Energia és la cooperativa més gran d'Europa en això, tal, no sé què, i després a Alemanya Greenpeace té com 1 milió de clients, té una empresa de renovables similar i té com 1 milió de clients, o sigui, no sé, estem